Benvinguts a l'Escola Bressol El Gall Mullat de Piera. Endavant! L'eix principal de la nostra escola és l'infant actiu, capaç i competent amb curiositat per aprendre. Organitzem l'espai des d'una mirada respectuosa i d'un acompanyament conscient, que permet l'infant triar lliurement amb el que vol jugar, segons els seus interessos i necessitats, potenciant la seva autonomia i creativitat. Un espai educatiu significatiu, un ambient d'aprenentatge que promou i afavoreix el desenvolupament de competències socials i emocionals, la investigació i l'exploració autònoma, perquè els infants siguin els protagonistes en tot el que fan.